Soc la Laura Raulet, soc consultora, coach i facilitadora i porto 20 anys en el món de la formació i el desenvolupament del talent i vinc a fer aquest curs de gestió de conflictes al CAE. Doncs ens costa gestionar conflictes perquè molts de nosaltres hi ha persones que som evitatius, intentem evitar-los per no tenir problemes amb els altres i no sentir-nos malament, i a vegades a l'altre costat hi ha els confrontatius, que qualsevol cosa veuen un conflicte i després això també genera problemes en les relacions. Jo dic que aprendràs a tenir converses valentes, és a dir, converses que no t'atreveixes a afrontar, doncs les podràs afrontar amb una sèrie d'eines que et permetran comunicar realment el que sents i el que esperes de l'altra persona. I també, a l'hora de veure un conflicte, el veuràs com una oportunitat per aprendre alguna cosa que potser no sabies. El curs està pensat perquè sigui una experiència d'aprenentatge on tu puguis posar també les teves experiències, els teus dubtes i els reptes que tens per davant, i després hi ha una petita part de models que tu pots aplicar i després practiquem en les sessions. És un curs pràctic.